Tinc un meu amic, un tal Ivan, que és un taliban. Només sap dir... No gens menys. Aduc. Llur. Tanmateix. I ets ucac. Tenim un pero. Per què en català? El cautxo. Li diem cautxo. Però el perú... No li diem... Pero. No trobeu que sona molt millor iguchumbo de la xumbera que no pas figa de moro de la figuera? El meu xutxo, quan lladra, en vez de fer... Bup, bup. Fa... Bup, guau. Perquè bota... Siu de dans. Si dius que fulano... Sotano. O mangano. Tenen una fulana... Resulta que ella... És una... Frescales. Quan machisme. És impepinable... Que del... Pepino... N'hem de dir... Cogombra. Derrujar, també se'n diu... Gomitar. Trellar. Putar. O descanviar la peixeta. Siniestro. En llatí vol dir... Surdo. Del pistatxo. En castellà... També se'n diu... Alfonsigo. Dels guateques... Ara n'hi diuen... Partis. Còrxolis. És una paraula... Esdrújula. Fer rimar. Sorolla. Amb... La polla és un... Ripio. Tejemaneje. En català es diu... Tejemaneje. En castellà... El sufijo. Ez vol dir... Fill de... Per exemple... Putez. Fill de puta! M'importa un pito. Un comino. I un bledo. Que en català s'hagi de dir... Xiulet. Comí. I bled. Jo seguiré dient... Pito. Comino. Bledo. Ajillo. Altillo. Atillo. Banquillo. Barquillo. Bordillo. Caudillo. Colmillo. Cursillo. Flaquillo. Fresquillo. Ganxillo. Gatillo. Gustillo. Urnillo. Llumillo. Membrillo. Mundillo. Chunguillo. Palillo. Bardillo. Pasillo. Pastillo. Pitillo. Platillo. Puntillo. Rastrillo. Rodillo. Arajillo, cigarrillo, quartalillo, colmadillo, descansillo, dobladillo, estadillo, estribillo, lacerillo, latiguillo, mercadillo, papinillo, picadillo, pinganillo, ratlladillo, revoltillo, solomillo, tocinillo, organillo, menudillos i nudillos. I nudillos. Avui sabrem el veredicte dels tres premis que conformen els premis literaris més importants de la capital de la Garrotxa. El Premi de Narrativa, Marian Vayreda, el Premi de Poesia, Joan Teixidor, i el Premi de Novel·la Juvenil. La ciutat d'Olot ja fa temps que reconeix la literatura en català, tant de temps com 50 anys. Avui serà la 50a vegada que es donarà el Premi de Narrativa i el Premi de Poesia. 50 anys amb un objectiu molt clar: ajudar a fomentar i a difondre les creacions d'aquelles persones que escriuen en català. Des de l'organització s'és conscient que des d'Olot només es pot aportar un petit granet de sorra a aquesta important tasca a favor dels autors, però molts granets de sorra fan una muntanya. Doncs per això som avui aquí. El jurat del Premi Juvenil estem molt contents perquè a partir de l'any 2013, amb la publicació del llibre Tac i Mac, totes les obres de que han vingut aquí al Premi Juvenil d'Olot tenen una qualitat molt alta. Estan publicades edicions del segle i això fa que aquesta col·lecció tingui el prestigi que tenen les col·leccions que quedaran. Aquest any, per sort, ha passat el mateix. De les 16 obres, el jurat ha anat directament a dues d'elles, que són totes dues publicables. El fet que hagi guanyat una és perquè l'altra no està encara en versió definitiva i se li ha de donar una repassada més. Quan ho estigui, estarà al nivell de les anteriors. Bé, la que ha guanyat és realment una història potent. És l'Àliga perduda dels nazis, després desvelarem de qui és. L'Àliga perduda dels nazis fa referència a uns fets reals que van passar a l'any 1, justament a l'any 1 de l'era cristiana, Jesucrist, però també va ser l'any en què els germànics van propiciar una gran pallissa contra els romans, els van desmantellar tres legions, i resulta doncs que l'àliga que portaven les legions, aquestes tres legions, va ser perduda, va quedar a Alemanya i a l'època de Hitler, Hitler la volia recuperar com a símbol de l'Alemanya nazi, no ho va aconseguir. Això a l'any 62, que és quan se situa la història, hi ha unes troballes on va passar aquesta batalla, al bosc de Teutoburg, i aquestes troballes porten des del Brasil, on s'havia amagat, un coronel nazi que torna a recuperar aquesta àliga perduda. Amb la força que tingui, som a l'any 62, mur de Berlín,
crisi dels míssils a Cuba, assassinat de Kennedy, Vietnam, Concili Vaticà II, hi ha molts tumultes, doncs en aquest moment no se sap tampoc si Hitler és viu, perquè els russos ningú se'ls creia i no es va trobar el cos. En aquí arrenca aquesta gran història de misteri, aventura i suspens, protagonitzada per una noia que troba, que fa aquestes troballes, Charlotte, el seu avi que havia investigat, i un arqueòleg italià contra el coronel que ve i els seus aliats. La història es manté el suspens del començament al final i això ha fet que el jurat de ple ens hi aboquéssim i segurament estem molt convençuts que serà una gran història. Bé, doncs, resumint l'acte, dues obres finalistes, la que ha quedat segona és Tocar el cel, d'Helena Pons, i la guanyadora és aquesta, L'àliga perduda dels nazis, de Francesc Puigpelat. Bé, només agrair a tot Olot i al jurat i als organitzadors dels premis l'atenció de donar-me aquest premi i em sembla que no cal que digui res més de l'obra perquè em sembla que ja l'han explicat molt bé. Moltes gràcies a tothom. Continuem amb l'acte i anem a saber doncs, qui s'emporta el Premi Joan Teixidor de Poesia en Haikus en línia. Durant aquests anys el premi ha evolucionat molt, des de poesia en general fins que s'ha acabat especialitzant aquests últims anys en haikus. Cal presentar-ho a través de la pàgina web i aquesta serà la 50a vegada que des de l'Ajuntament d'Olot es lliura el Premi de Poesia. Per a participar-hi calia presentar un treball que consisteix en un recull d'haikus d'un mateix autor d'una extensió mínima de 30 haikus i 60 màxima. El jurat estava format per en Sam Abrams, la Maria Rosa Font i Massot, en Xema Martínez, en Roger Costa Pau i la Rosa Vilanova. El guanyador rebrà 2.000 euros i veurà el seu llibre publicat a Viena Edicions. Diuen, certament, dins la setantena, en concret 71 treballs presentats, hi havia un bon nombre d'haikus de notable qualitat. Però això passava esparsament. En molts pocs dels treballs presentats, aquesta qualitat era general i en totes les composicions del recull. L'obra guanyadora ho ha estat pel que té d'obra unitària, a més de la qualitat, la singularitat i la potència lírica de cadascun dels haikus que la componen. Hi ha, entre tots ells, una unió lírica i de concepció que creen un clima cohesionant d'imatges, recurrències d'estil, de forma i de contingut. Aquestes són algunes de les característiques que fan d'aquesta obra un llibre excel·lent, original i molt singular. Per tant, i per unanimitat en l'última votació, els membres del jurat decideixen premiar el recull titulat Delta, que assigna l'autora amb pseudònim Guillem de Cabesmar, que correspon a Carme Cruelles Rosalies de Sant Carles de la Ràpita. Bé, soc Carme Cruelles Rosales, de Sant Carles de la Ràpita, i jo sí que m'he preparat unes paraules perquè les he assajat a casa i m'agradaria llegir-les perquè penso que són molt emotives i voldria justificar un poquet tot aquest recull que fa un parell d'anys en el qual estic treballant, si em permeteu. Estic molt agraïda a la ciutat d'Olot i en concret al jurat que ha decidit premiar el treball aquest en el concurs poètic tan consolidat i que fa tants anys que celebreu. La notícia des de l'Institut de Cultura de la ciutat d'Olot, anunciant que l'obra Delta era la guanyadora del Premi Joan Teixidor de Poesia per unanimitat, ha estat una sorpresa molt agradable. D'altra banda, sé de primera mà que la poesia té la fama de ser críptica i diuen que poc popular. Així m'ho expliquen els meus alumnes de batxillerat que s'endinsen en la matèria optativa de literatura. Però només cal que els doneu un bon vers, ben mesurat i elegant, i ja mai més podran sortir del plaer de la bona lírica. Tot i que no em volia estendre massa, em faria goig de llegir-vos un WhatsApp que vaig contestar a un bon amic i company professor de Cubelles, quan després de llegir l'obra em va dir elegantment que havia entès ben poca cosa. La resposta va ser la següent. Pel que fa a la dificultat de llegir poesia, crec que és una mena d'estigma que arrossega injustament aquest gènere i caldria anar-lo desfent.
li vaig comentar que sobretot que s'ambientés en el Delta, que pugés a dalt d'una bicicleta, que anés pedalant i que veigués les muntanyes al fons de Sant Carles de la Ràpita, les muntanyes de sal, des de la punta de la Banya, les puntones que llisquen en silenci entre la bova i les canyes, les velles llacunes on s'emmiralla Sant Carles de la Ràpita, la posta de sol, la ribera, els vols de les gavines cendroses, el so de l'aigua. En fi, tampoc no em vull allargar massa perquè crec que ho he fet molt llarg i simplement agrair-vos, hi ha molt de referent literari. Penso que he recuperat molts autors, està Gerard Vergés, que jo l'admiro moltíssim, està allà, el llegireu i el sentireu ressonar. I penso que també hi ha molts més noms que estan en aquesta obra, que ja els aniré citant. Està el meu company Jordi Joanes, també de l'IES Camí de Mar, de Calafell, un gran poeta. Està la Carme Raig, que m'ha ajudat moltíssim, una poeta d'Agramunt, que m'ha ajudat també a configurar tots aquests haikus. I hi ha un treball lingüístic important, on he recuperat paraules de la meva zona i, en fi, hi ha molta emoció. La poesia sabem que no només és emoció, que s'ha de filtrar pel coneixement i el que és la part intel·lectual i que gaudiu moltíssim d'aquest recull i que hi disfruteu. Moltíssimes gràcies. Ara sí, és el moment de saber doncs, qui s'emporta el Premi Marian Vayreda, diem el Premi Gran de la Tarda. Hem de dir que el Premi Marian Vayreda doncs, també el donem en aquesta casa, precisament, on va viure i treballar l'autor de La Punyalada, a més doncs, pintor, com sabeu, o bé empresari del mateix taller de Sants. Per donar aquest premi demano la presència a l'escenari de l'alcalde d'Olot, el senyor Josep Maria Coromines, de la Mita Casa Coberta, membre del jurat, i d'en Josep Lluc, membre del jurat i alhora editor d'Editorial Empúries. Jo només voldria donar la paraula a en Josep Lluc, que és, a més l'editor del Premi Marian Vayreda, perquè en Josep Lluc, justament, en el plafó d'aquest mes, ha publicat unes paraules, em sembla molt interessants, sobre la importància del Premi Marian Vayreda i sobre el plaer, el goig i la satisfacció que ell com a editor té poder publicar aquest premi. Primer tu això, perquè són els 50 anys d'aquest premi. Bé, bona tarda. Sí. A veure, encara no conec en Joan Jordi Miralles, que és l'autor de l'obra guanyadora. Perdó, és veritat. És que és aquell moment d'intriga, realment. Ara. Perdoneu. Hem de fer la intriga, perdoneu. Ja veieu que jo no havia d'haver pujat aquí. No, si em permeteu, només diré, és tal l'interès que tenim per conèixer aquest personatge, que se m'ha escapat ara mateix. Perquè realment, ara seriosament, ha sigut un plaer i al mateix temps ha sigut un patiment la deliberació del jurat, perquè teníem dues obres, com a mínim dues, molt potents, i això produeix una gran satisfacció, però al mateix temps la frustració d'haver-ne de triar una. Però esclar, compensat amb la satisfacció de que aquesta una era molt bona. I era en aquest cas... puc parlar de l'obra o encara no? O com funciona això? Es tracta d'un recull de 7 relats llargs, després t'ho comentaràs una mica més, probablement. Relats expansius, relats ambientats en l'estricta contemporaneïtat, amb situacions més o menys comunes, més o menys insòlites. Un llibre de relats realment independents, però que al mateix temps tenen un clima comú que fa que es concebi com una obra total i probablement, només diria per no allargar-me més i permetre que la Mita us glossi una mica l'obra, diria que amb el títol de l'obra global i el títol del primer conte, jo crec que es donen dues pistes molt bones per encarar la lectura de l'obra. Sí, el títol de l'obra és La intimitat de les bèsties, i aquesta intimitat i aquestes bèsties, evidentment, fa referència a la condició humana, però aquesta condició humana presentada a través de històries, de vides petites, com la que podem tenir cadascú de nosaltres, i aquestes vides petites apareixen relatades a través d'una llengua molt ben treballada, cisellada, austera, sòbria, amb uns diàlegs moltes vegades que no calen
presentació per als personatges que hi apareixen. Uns personatges que són personatges absolutament quotidians, com deia abans, però al mateix temps amb aquesta punta de misteri que, a més, caracteritza qualsevol de nosaltres a l'hora de prendre decisions, a l'hora de comunicar-se amb els altres, a l'hora de mantenir relacions de mort, d'odi, de violència. Tot això aconseguit justament amb un relat, amb uns relats que són absolutament d'avui dia, que ens hi podem veure emmirallats i que ens fan justament estar tan contents de poder premiar aquesta obra. El veredicte ha estat no per unanimitat, sinó per majoria, però la raó és justament la que acaba de dir en Josep. Hi havia també una altra obra molt interessant, però aquesta se'ns ha emportat absolutament. Per tant, ens agradaria molt que pugés l'autor de La intimitat de les bèsties, Jordi Joan. Enhorabona. Encantada. Molt de gust. Gràcies. Bé, bona tarda. Després d'aquests... Bé, jo era allà assegut. No sabia quan m'havia d'aixecar. O si havia de quedar-me allà assegut o què. A mi m'ho han dit, bé, escolta, si diuen el teu nom, t'aixeques. Però clar, en aquell moment no sabia molt bé. Ha estat un moment així de dubte. Bé, moltes gràcies, evidentment, a l'Institut de Cultura, a l'Ajuntament d'Olot, membres del jurat. Gràcies per les paraules també d'en Josep i de la Mita. Són paraules que evidentment arriben fons en el sentit que han entès, no? Vull dir, quina era una mica la pretensió que tenia a l'hora d'escriure aquesta obra. És a dir, parlar de personatges quotidians, però sense oblidar que en el fons pateixen, no?, sobre qüestions universals. En aquest sentit, com bé apuntava la Mita, doncs, la condició humana, no?, és aquella que traspua, no?, en tots aquests personatges. Em feia gràcia quan venia cap aquí, perquè, clar, Museu dels Sants, jo que sóc a més un fan total de Maria Vayreda, que bé, forma part ja de la meva formació literària absolutament, i en aquest sentit, com bé deia la Mita, no?, aquesta atenció, no?, per la llengua, doncs, sí que m'hi considero en aquest sentit d'autor, no?, d'una tradició, i en Marià en aquest sentit ja apunta. No? I em feia gràcia, no?, perquè jo vaig néixer en Divendres Sant i el meu avi aragonès sempre havia dit que jo seria sant. No? I bé, clar, evidentment, això no és un procés de canonització ni molt menys, però jo crec que és el que s'acostarà més, no?, en el que em ve de vida, no? I per tant, en aquest sentit, doncs, evidentment, estic molt, molt agraït i una vegada més un agraïment al poble d'Olot. I bé, llegiu el llibre perquè crec que em farà molt, molt feliç, no?, que aquest llibre, que ha costat tant escriure'l, doncs, que tingui uns bons lectors també. Moltes gràcies per tot. Això, felicitar a l'Institut de Cultura, a tot el jurat, a totes les persones que fan possibles de que tinguem uns premis a Olot, els Premis Ciutat d'Olot, i a més uns premis que fa 50 anys, i a més els fem en plena modèstia. 50 anys l'havíem d'haver-lo celebrat moltíssim més, però en plena modèstia, la feina feta, la feina ben feta de cada any, tenir uns premis literaris, crec que és molt important. Sempre dic, m'agrada que la cultura sigui un dels actius de la nostra ciutat i que estigui sempre present en el dia a dia de la ciutat, i crec que això, doncs, ajuda a consolidar-ho. M'agrada que, a més de la cultura, o penso que és molt positiu que, a més de la cultura, treballem intensament la literatura des de la vessant de facilitar o estimular la lectura amb el MOT, amb el festival aquest que ens porten, doncs, escriptors potser molt ja famosos o reconeguts que discuteixen i parlen entre nosaltres, i això d'alguna manera també ajuda a estimular i a pujar el nivell cultural de la ciutat i estimular la gent que tingui ganes de llegir, però també que tinguem uns premis que estimuli i valori la gent que té ganes d'escriure, perquè aquest penso que és absolutament imprescindible el binomi. I a més, uns premis que fa 50 anys,
que a més tenen el premi que es publica l'obra, que crec que això també és molt important. Estem veient doncs, grans premis on sempre apareixen doncs, persones consagrades. Està bé doncs, que busquem això, escriptors que vulguin participar en un premi modest com són els Premis Ciutat d'Olot, que es publica l'obra i que segur que doncs, això probablement doncs, és un impuls a la carrera literària o a la carrera com a escriptor de diverses persones. No?